Més de 800 mallorquinistes s'han reunit avui a migdia a l'esplanada de l'Iberostar Estadi i han compartit la prèvia del partit del Mallorca i el Bilbao Atlètic amb un bon plat de paella. Ambientats amb bona música, la iniciativa de la Federació de Penyes i el club ha estat tot un èxit. Ah, la provaré, que ja no l'he provada. Però que he vingut allà perquè som sòcia del Mallorca, de fa molt d'any. Hem vingut perquè hem d'animar el Mallorca i perquè estic segur que aquest arròs ara mateix no n'hi ha com aquest, que, perquè em venim a dir negre l'arròs. Jo he vingut perquè estic segur que amb aquest partit ens donarà la promoció. Venim a veure el futbol i aquesta iniciativa que ha fet el Mallorca de posar un pat de paella allà al partit de futbol m'ha fet molta il·lusió, per això venim. Pues hem vingut per apoyar la iniciativa del club i per a fer força que guanyi avui el Mallorca. Sí, muy bonito esto, la verdad. Yo allí al menos no se veía y la verdad es que está muy bien para apoyar al equipo y para hacer piña todos juntos y muy bonito, la verdad, me gusta mucho. Alguns fins i tot han vengut disfressats. Tot val per animar el Mallorca. Hem vengut disfressats de soldats de l'exèrcit mallorquinista de Maeta Molango. Oh. Hombre, què vol dir? Que som soldats, eh? I endavant. Endavant i molta força.